Hola, com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui explicaré els pronoms personals tònics o forts. Es pot dir tònics o forts. Mireu, en aquesta columna d'ací tenim el singular. Jo, mi, tu, vostè, ell, ella. I en aquesta d'ací tenim els plurals. Nosaltres, vosaltres, vostès, ells i elles. La primera cosa que hem de tindre en compte és la segona persona del singular. Fixeu-vos bé perquè no porta accent. Anem a explicar quan utilitzem els pronoms personals tònics. S'utilitzen en una funció de subjecte o en una funció de complement verbal si va precedida d'una preposició. Anem a veure un exemple. Nosaltres no volem comprar sense ell. Així en aquesta oració ne tenim dos pronoms personals tònics. Nosaltres i ell. En aquest cas, nosaltres fa funció de subjecte. I en aquest d'ací és un complement verbal que està precedida per la preposició sense. D'acord? Complement verbal. Què més coses hem de tindre en compte? Mireu, en la primera persona del singular, el jo només s'utilitzarà en funció de subjecte i el mi només s'utilitzarà en aquesta posició en complement verbal, en aquesta funció. Anem a veure un exemple d'això. Jo vull anar, d'acord? Així el jo està fent funció de subjecte, però així, fixeu-vos bé, vull que aneu amb mi. Veieu? Mi està fent la funció de complement verbal precedida per la preposició amb. Bé, això és tot. Espero que us hagi ajudat. Moltes gràcies.